Això eren uns terrenys que perteneixien fa 400 anys a la Cartoixa. Més de 400 anys va pertànyer a la Cartoixa. Es van carregar tots els convents i llavors tot això ho van posar en venda. I qui ho va comprar? El Sabadell, no el Campbanc, el senyor Sabadell, el senyor adinerats de Barcelona, i es va vendre per parcel·les. D'aquí ve el Marram. El nom del Marram, també t'ho puc dir això perquè també ho he llegit, el nom del Marram ve d'uns senyors que es deien Ram, una família que es deien Ram. Això el Marram, diferents eren 4 o 5 germans, i d'aquí va néixer això del Marram. El Marram és una urbanització dintre de Badalona, forma part de Badalona, no és un barri per la senzilla raó, perquè no tenim associació de veïns. O sigui, nosaltres estem dintre de Badalona, però nosaltres ens tenim que fer el manteniment, pagar totes les despeses que tot això comporta. Dintre de Badalona entrem al districte número 3 i estem considerats com Pomar Alto. Dintre del Marram n'hi ha una part d'ella que pertany a Tiana, una altra part a Badalona. Dintre del Marram, Badalona, ho diem perquè segons quins temes aquests senyors són més reconeguts en l'Ajuntament que nosaltres. Els veïns de Tiana paguen els seus impostos a l'Ajuntament de Tiana i el reste ho paga l'Ajuntament de Badalona. Les despeses són compartides entre tots. Som una comunitat, però no som associació de veïns, com tal. O sigui, es tindria que fer una sèrie de tràmits per arribar a ser una associació. Llavors, quan demanes ajudes a l'Ajuntament, què et diu l'Ajuntament? Vostès no són associació, és a dir, no ens conviden a anar a l'associació. Solo una vegada, recordo jo que ens van districte número 3, venen l'altre fa poc, van vindre del districte per presentar-se, que eren del districte 3, a veure quina manca de coses teníem. El mateix que han dit, escolta, això, els carrers i de més. Amb aquesta comunitat va créixer a través de senyors autònoms, empresaris, que guanyaven més o menys la vida, però aquests senyors, vull dir que de gente d'élite que estem considerats segons com a Badalona, que s'olvidi tothom, que tothom s'ha guanyat el pan con el sudor de su frente, que es diu, N'hi ha una escola, Pere Vergés, a la qual exactament no sé el número d'alumnes que n'hi ha, però clar, degut a això es va arribar a un acord amb Tutsal en què, degut al que havia un col·legi i un club esportiu, arribava molta gent aquí a Badalona, i llavors la Tussa va fer una línia, que és la número 4, que té com final el Marram. No n'hi ha cap comerç. No n'hi ha cap comerç. La gent, com que té pròxim Macro, té pròxim la Morera, que està a 5 minuts d'aquí, el que té vehicle, o si no a través de la Tussa, del servei de Tussa, perquè n'hi ha gent gran que no pot fer precisament fer menester el cotxe, van amb la Tussa. Aquestes muntanyes, troballes arqueològiques i romanes, tot això està rodejat, tot això. Pertany a la serralada de Marina. En el Marram podem trobar un gran mirador que no s'aprofita perquè no n'hi ha accés amb ell, en què domines tota Barcelona de Montjuïc fins a Montgat, per exemple, només amb aquest tram. Això era un joc de defensa, antigament. Per això la serralada de Marina està plena de turons. Turó d'Emboscar, una sèrie de turons que n'hi ha dintre mateixa de Badalona, que eren lloc de vixia, tot de pirates i de més. La nostra meta seria que fóssim recepcionats per l'Ajuntament. Ells llavors es farien càrrec de les despeses de manteniment. O sigui, només
reconèixer, o sigui, fer o formalitzar una associació de veïns, millor dit. La llum la paguem, si et fan malbé una farola, paguem nosaltres. Si et fa malbé les cableries, les paguem nosaltres. Lo de l'aigua, ho paguem nosaltres. Tot. O sigui, nosaltres ens encarreguem que estiguin en condicions, els pous, que estiguin en condicions. Som nosaltres, l'associació de veïns. Això és el que ens agradaria que es fessin càrrec les autoritats.